Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. Continua activat el Pla Alfa per risc d'incendi a les Terres de l'Ebre. Ara mateix es troba en el nivell 1 a les nostres 4 comarques, tot i que podria passar a nivell 2 i fins i tot a nivell 3 de cara a finals de la setmana. Els vents secs i l'escassetat de pluges són els factors més determinants. Si la situació es complica de cara al cap de setmana, el cos dels agents rurals no descarten restriccions d'accés als espais naturals protegits, com per exemple el Parc Natural del Port. La situació excepcional per l'època de l'any en què ens trobem ja ha obligat a anul·lar més de 2.000 activitats a casa nostra que comporten risc d'incendi forestal. Publicada al BOE, la licitació del projecte de la variant de la carretera nacional 420 al seu pas per Gandesa. El Ministeri de Transports invertirà uns 950.000 euros. Satisfacció de l'alcalde de la capital de la Terra Alta, Carles Luz, que ja veu més a prop el nou traçat d'uns 6 quilòmetres de longitud. Deltebre acull la presentació del projecte Red de Cruceros Costeros i Fluviales, que busca posar en valor les potencialitats que el riu i la costa de l'Ebre poden tenir per a la creació de parcs turístics. S'espera l'adhesió de diferents empreses ebrenques. Roquetes penja 30 pictogrames als edificis municipals per tal de fer la ciutat més inclusiva a les persones amb el trastorn de l'espectre autista. Segons el consistori, és un primer pas que continuarà implicant posteriorment el comerç i diferents entitats del municipi. Tortosa enllesteix la primera adequació de l'antiga casa de Sant Antoni a l'estadi municipal. L'objectiu és que pugui acollir espais com ara sales de reunions o de formació per a les entitats esportives de la ciutat. L'Espai Cultural La C de Campredó acull la presentació de les principals novetats literàries de l'editorial LDA, creada el 2020. Entre el catàleg de títols destaquen les obres Gent de Jesús, Outremer, La flamenca Emma, La noia de les roques, L'obrador, Labors d'una baixa, Sense fer soroll o Aumont, entre altres. Benvingudes i benvinguts a l'Ebre Notícies. Continua l'episodi de perill d'incendi elevat. Els agents rurals, anem a veure en la següent pantalla, mantenen activat el Pla Alfa de risc d'incendi, avui en el nivell 1 a les 4 comarques de l'Ebre. La situació excepcional per a l'època de l'any ha obligat a anul·lar més de 2.000 activitats que comporten risc d'incendi forestal. Com podem veure en este mapa de tot Catalunya, les 4 comarques de l'Ebre estan afectades per este nivell que podria augmentar de cara a finals de setmana. Hi ha molts de factors que condicionen el risc, però els principals són els vents secs i l'escassetat de pluges. Anem a comparar la pluviometria dels darrers anys a l'Ebre en els diferents casos. Per exemple, el 2019, un dels anys en què menys ha plogut de l'última dècada, la xifra mitjana per comarca era de 300 litres per metre quadrat, amb un total de 1.365 litres entre les 4 comarques. L'any 2020 vam estar a punt de superar els 3.000 litres i el 2021 els 2.300. Enguany, amb el que portem, no superem ni 120 litres per metre quadrat en general. La situació també és excepcional per les altes temperatures i per la proximitat de Setmana Santa. Els agents rurals demanen extremar precaucions i respectar la normativa amb especial incís en la prohibició de cremar, siguin restes vegetals o finalitats de lleure. Qualsevol mesura preventiva es poca davant l'elevat risc d'incendi. El de Paüls de fa una setmana i el del Coll de l'Alba de mes de febrer han estat incendis forestals derivats de negligències en la crema de restes vegetals.
en una ocasió per no remullar la zona i en l'altra pel vent que va revifar el foc. Negligències que poden acabar en sancions administratives i penals, amb presó i imposicions econòmiques per sufragar costos d'extinció que superen els 8.000 euros per cada 1.000 metres quadrats cremats. Un incompliment de mesures preventives de les activitats de risc, sobretot en aquest cas de la crema de restes agrícoles. Enguany, aquest any, portem un retras d'aquestes tasques agrícoles que són de crema del brancatge de la poda, degut a que fins al gener no es va poder començar a fer amb normalitat aquest tipus d'activitat. Evitar aquests incendis amb factors d'errors humans és senzill, complir estrictament les mesures que dictaminen els agents rurals amb el Pla Alfa. Aquesta setmana és especialment crítica perquè s'ajunten molts factors: l'escassetat de pluges, les altes temperatures i els vents de ponent i mestral, que presenten escassetat d'humitat, i també el factor humà, que a portes de Setmana Santa augmentarà exponencialment. Estem molt preocupats i estem ja, aquesta setmana estem planificant la Setmana Santa, i ens preocupa això, que totes les activitats de tota la gent que sortirà al bosc i els focs de lleure seria una de les coses que ens preocupa. Precisament estem revisant les mesures de prevenció en les àrees recreatives per veure que compleixin totes les normatives, o sigui, totes les mesures de prevenció, i en cas negatiu intentar fer-les complir o tancar aquestes àrees recreatives perquè no es pugui fer foc durant la Setmana Santa. El cos d'agents rurals calcula elevar a 2 i no descarta el nivell 3 del Pla Alfa per risc d'incendi de cara a divendres i el cap de setmana, on fins i tot podrien veure restriccions d'accés a espais naturals protegits com el Parc Natural dels Ports. La situació, excepcional per l'època de l'any, ja va obligar ahir el cos d'agents a anul·lar més de 2.000 activitats que comporten risc d'incendi forestal. El Ministeri de Transport ha iniciat la licitació del projecte per a construir la variant de la carretera nacional 420 al seu pas per Gandesa. L'anunci ja s'ha publicat al BOE i destina uns 950.000 euros per redactar el projecte de la variant, que hauria d'estar enllestit en uns 18 mesos. L'empresa que guanya el concurs del projecte també s'haurà de fer càrrec de la construcció de la variant, que tindrà un traçat aproximat de 6,5 km. Home, estem contents i satisfets, òbviament, no?, de que la cosa vagi avançant, no?, i que els compromisos que vam poder negociar ara farà un any a Madrid amb el Xavier Flores, pues, que avui siguin una realitat, pues, és important per al municipi de Gandesa. Com bé sabeu, és un tema que portem molts anys reivindicant la necessitat de tindre les variants al municipi de Gandesa per evitar aquest col·lapse que se genera al municipi en aquest punt de trobada de la C43 i la 420. Per tant, esperem que ja una vegada per totes sigui una realitat, se redacta el projecte i que se continuï en tota la seva tramitació perquè al final poguéssim tindre una variant que ens ajudi, per tant, sobretot a millorar la mobilitat, a descongestionar el municipi i a millorar també aquests accessos al polígon industrial, que també és una vessant molt important per al municipi de Gandesa, aquest creixement d'indústria a Gandesa. I més notícies que ens arriben de Madrid. El diputat tordosí Ferran Bel, del PDeCAT, presideix des d'avui mateix la comissió d'investigació sobre l'operació Catalunya al Congrés dels Diputats. El seu nom ha estat proposat des de les files socialistes i ha estat investit per unanimitat. La constitució de la comissió arriba mig any després que el ple n'aprovés la seva creació amb una iniciativa proposada pels partits independentistes. La comissió té la missió d'investigar les presumptes irregularitats que vinculen els càrrecs i comandaments policials amb la denominada Operació Catalunya, que tenia per objectiu frenar el procés. A mí no me queda más que desearles también que tengamos todos un buen trabajo en el desarrollo de esta comisión y que las conclusiones sean útiles para todos, especialmente para el conjunto de la gente que va a seguir con interés esta comisión de investigación. I de Madrid tornem a casa nostra. Deltebre ha estat la seu de la presentació del projecte de la xarxa de creuers costaners i fluvials per a destins nàutics sostenibles, amb l'objectiu d'impulsar l'economia del territori, oferint una oferta turística, nàutica i cultural. El projecte ha estat impulsat per PIMEC
i rep el finançament dels fons Next Generation. La iniciativa té una durada de 18 mesos i s'aplicarà a 10 comunitats autònomes que compten amb estacions nàutiques. A Catalunya s'implantarà a Mataró com a destí costaner i a les Terres de l'Ebre com a destí fluvial. Creiem que s'ha de dotar de valor el que és el territori. Tenim una xarxa costanera, tenim costa, tenim riu, i es tracta de crear experiències turístiques tant en un àmbit com en un altre. Vam fer una presentació ara fa 15 dies a Mataró per explicar la xarxa costanera, i aquí el que venim és aprofitar que tenim Terres de l'Ebre, i PIMEC Terres de l'Ebre i la Federació Intercomarcal d'Hostaleria de Terres de l'Ebre, la FIR Terres de l'Ebre, doncs fer aquí, aprofitar també costa i tot el tema de l'àmbit de l'Ebre. Llavors es tracta d'unir tot el que ja existeix aquí. Posar-nos en contacte amb els diferents agents, entitats privades i administracions per crear, no només es tracta d'agafar, navegar, sinó que es tracta de crear activitats de culturals, gastronòmiques, i lligar-ho tot per donar un paquet turístic per poder vendre a les diferents fires que es realitzen arreu del món. S'implementa en diverses comunitats espanyoles, entre dins està Catalunya. Catalunya ho lidera PIMEC. PIMEC agafa aquest projecte i el vol implantar a través de la sectorial de turisme. S'implantarà a Mataró per la part de costanera i s'implantarà aquí a Terres de l'Ebre per la part fluvial, donada la importància del nostre riu. Ens ha de permetre pues, sumar producte, sumar sinergia de forma pública i privada per tal de que aquella ciutadania que ens visita pues, acabi podent gaudir del bo i millor producte de diferents territoris de l'estat espanyol, i entre els quals pues, també pues, estem incidint per tal que el Delta de l'Ebre no sigui una excepció. Més temes, l'Ajuntament de Tivissa reclama estar present a l'organisme de govern dels fons de transició nuclear. L'alcaldessa Montse Perelló ha reclamat en declaracions a l'Ebre el Dia que Tivissa ha de ser l'organisme directiu del fons, ja que és el municipi més gran en extensió, i a més perquè forma part de la zona 1 de la central nuclear de Vandellòs i de la zona 2 de la central nuclear d'Ascó. A més, Tivissa compta amb alguns projectes que optaran a obtenir finançament dels fons, com la posada en marxa de noves accions de gestió forestal i prevenció d'incendis o la construcció d'una nova residència. Poder-hi ser. Som zona 1 d'Eivissa, de Vandellòs, però també som zona 2 d'Ascó, precisament perquè tenim aquest terme tan gran. No? I el fons de transició ens ha de servir realment per allò que va ser creat, que al final és per a reconvertir, reindustrialitzar, ajudar amb aquests pobles, no? Perquè les nuclears més tard o més d'hora acabaran tancant, i que no ens passi com altres zones, no? De l'Estat, que han tancat sense cap pla previ i que ara és tard, perquè ja s'han despoblat pràcticament tots aquests municipis, no? de les centrals ja tancades. El que hem de fer és preveure, invertir en el territori, però invertir per a que hi hagi això, perquè hi hagi emprenedoria, perquè hi hagi indústria o perquè hi hagi una altra alternativa al tancament de la nuclear. No són diners que han de servir per engreixar capítols 1 o capítols 2 dels ajuntaments. I la ciutat de Roquetes és des d'avui més inclusiva amb les persones amb el trastorn de l'espectre autista. L'Ajuntament ha col·locat una trentena de pictogrames als edificis municipals perquè, sobretot, els xiquets i xiquetes els puguen reconèixer. Segons el consistori, és un primer pas que continuarà implicant el comerç i entitats del municipi. Els xiquets i xiquetes del Centre d'Educació Especial Sant Jordi han estat els encarregats d'inaugurar els pictogrames de Roquetes. Ha estat el mateix centre qui ha assessorat a l'Ajuntament a l'hora d'elaborar-los. D'aquí endavant, jo crec que la societat, quan verà un nen amb una llibreta amb pictogrames, entendrà per què. Per què? Pues perquè li permet l'accés a la informació i li permet organitzar-se i poder participar el màxim de la societat. Tècnics i professionals de l'Escola Sant Jordi, que des d'aquí aprofito per a felicitar tota la tasca que estan duent a terme, són qui han estat en contacte amb la regidora de Qualitat de Vida en la creació del disseny dels pictogrames, de les mides, d'on s'havien d'instal·lar, i bueno, com heu pogut veure avui ja estan instal·lats, i xiquets, xiquetes, gent gran i tothom que ho necessite ja els podrà utilitzar. Els pictogrames són molt utilitzats per a l'aprenentatge amb els infants amb TEA. Molt bé, per la part de l'Ajuntament, perquè hi ha gent que no té prou visualització o no escolta, i
pot mirar els pictogrames i pot entendre una mica més. La trentena de pictogrames estan ubicats als exteriors dels edificis públics com l'Ajuntament o el Mercat Municipal. El text està escrit en blanc sobre un fons negre perquè el contrast ajudi a ser llegit. A més, estan situats a l'alçada dels ulls dels xiquets i xiquetes i de les persones amb mobilitat reduïda. I el nadó gegant hiperrealista de l'artista deltebrenca, Cristina Jobs, segueix transmetent el seu plor al territori. I és que durant 2 setmanes l'escultura es podrà veure i sentir ara a la plaça de l'Ajuntament d'Amposta, amb objectiu d'aconseguir una llei estatal per a protegir les dones que donen pit en espais públics. Des del consistori hem vist oportú comptar amb aquest nadó gegant per donar el tret de sortida a la segona edició del Creixem amb tu. Este dissabte, a les 7 de la tarda, Amposta donarà la benvinguda als recents nascuts al 2022. Una iniciativa que vol posar en valor la primera infància i donar a conèixer de primera mà a les famílies els serveis públics que els poden acompanyar durant este procés. Que dona el tret de sortida a l'acte que farem dissabte 1 d'abril aquí a la plaça de l'Ajuntament, de benvinguda als nadons, l'acte Creixem amb tu. I bueno, pues, creiem que era superadient poder tindre el bebè en aquest acte que ens acompanyés. S'està fent una campanya que es diu Que no llora no mama, que lo que reclama és una llei que protegeixi el dret a poder fer alletament matern als espais públics. I llavors, bueno, pues això, creiem que era molt adient i per això el tenim aquí nosaltres. La segona edició de l'acte Creixem amb tu, un acte que vam fer per primera vegada l'any passat, en la voluntat també i alineat en totes les polítiques d'infància, no?, que fem transversalment des de l'àrea de drets socials i ciutadania i educació en aquest cas. El que volem en aquest acte és, per una banda, evidentment, donar la benvinguda a tots els nadons nascuts l'any abans, és a dir, els nadons del 2022, ens els dona un pack de benvinguda en diferents obsequis, però també en un llibret, no?, on poden trobar d'alguna manera tots aquells serveis públics, espais, serveis o edificis que estan al servei de la primera infància, no? Encetem ara el temps per a parlar-los de l'actualitat política més propera, marcada ja fa dies per la precampanya de les eleccions municipals. La candidatura conjunta de Movem Tortosa i el PSC proposa la construcció de 3 llars d'infants a la ciutat a cost zero per a les famílies. Per aconseguir-les, volen aprofitar les subvencions que venen d'Europa. Les 3 llars estarien repartides en 3 zones educatives actuals, a Ferreries, al Temple i al Rastre Centre. A més, totes 2 formacions han explicat que el seu programa electoral incorporarà altres propostes per als més petits, com ara guanyar seguretat als parcs infantils o dotar els espais públics de canviadors de nadons. Els candidats asseguren que volen tirar endavant aquestes actuacions amb la participació ciutadana a través del Consell de la Infància. Nosaltres el que proposem i el que volem és que hi hagi de manera progressiva durant aquests propers anys la construcció de 3 llars d'infants públiques, una a cadascuna de les zones escolars de la nostra ciutat. Per tant, vol dir una a Ferreries, una a la zona del centre i del nucli antic i una altra a la zona escolar, no, del Temple. D'aquesta manera entenem que garantirem l'oferta pública de llars d'infants a la nostra ciutat i, per tant, també garantirem la gratuïtat. Treballem una doble via, el Consell de la Infància pròpiament, on volem donar veu amb reunions fent participativament als centres educatius per a totes les edats i, evidentment, també al Consell Educatiu, on han de participar tots els mestres, professors i altres entitats socioeducatives de la ciutat per tal de fer molt més participativa, molt més oberta, molt més democràtica la nostra ciutat també en termes educatius i de servei. I més coses. S'ha fet públic que Lourdes Domènech tornarà a encapçalar la llista de Junts per Vítem en les properes eleccions municipals, la marca pròpia de Junts per Tortosa al poble de Vítem. Domènech es torna a presentar, segons que ha explicat, amb les mateixes ganes de treballar pel poble i amb la confiança de l'equip. L'alcaldable també té la intenció d'executar projectes com la restauració del Mas del Bisbe, el casal de jubilats i el casal de la Unió Recreativa, així com la millora del recinte de festes o de la zona esportiva, compaginant-ho amb el manteniment i la millora constant de la via pública. Durant aquests anys hem fet diferents actuacions a la via pública, en carrers i camins municipals. També hem remodelat el parc infantil.
hem instal·lat una zona de pícnic al camp de tir i hem posat diferent mobiliari urbà a diferents llocs del nostre poble, entre altres actuacions. Tenim projectes de futur, com és la rehabilitació del Mas del Bisbe, un espai on estem ara. Tenim el projecte, l'hem presentat als New Generations, i ara farem una primera actuació per tal de consolidar el que és l'edifici i també una miqueteta rehabilitar els espais exteriors. També tenim els projectes per tal d'acabar el casal de jubilats i també ara començarem a fer actuació al casal de la Unió Recreativa. Tenim també el projecte per tal de començar a fer actuacions al recinte de festes, tant el casal de la Unió Recreativa com el recinte de festes, dos espais que necessitem molt al nostre poble, ja que s'hi fan les principals activitats que fem durant l'any. L'Ajuntament de Tortosa ha rehabilitat la Casa de Sant Antoni, ubicada al complex de l'Estadi Municipal, una casa que s'ha obert per a les entitats esportives de la ciutat com un lloc on podran disposar de sales i espais per tal que puguin tenir un lloc per poder-se reunir. La Casa de Sant Antoni és una casa emblemàtica que des de l'Ajuntament de Tortosa s'ha reformat, s'ha pintat i s'ha arranjat per tal de millorar l'entorn. Pel moment s'ha actuat a la planta baixa del local, però es duran a terme més remodelacions a les altres plantes. Antigament, en aquesta casa s'havia situat el personal del Patronat d'Esports i Tortosa Esports, que ara estan situats al complex WIN. Aquesta actuació se suma al conjunt d'accions que des del consistori s'han fet al llarg del mandat pel que fa a la zona esportiva, com ara les realitzades a l'estadi municipal o a la pista d'atletisme, entre altres. Aquesta actuació ha tingut un pressupost de 25.000 euros. Bé, avui estrenem un equipament que forma part del conjunt de l'estadi municipal, que és a la Casa de Sant Antoni, una casa que avui l'obrim a partir d'ara per a les entitats esportives de la ciutat, com un lloc on hi podran reservar, podran tindre sales, podran tindre espais, per tal de que les entitats esportives de Tortosa puguen tindre un lloc per tal de poder reunir-se, per fer les seves reunions, per fer les assemblees, per guardar les seves coses i per tal de poder-ho utilitzar per a les seves reunions de cada un dels clubs i de cada una de les entitats. La Casa de Sant Antoni és una casa emblemàtica que hem reformat, hem pintat, hem arranjat les últimes setmanes per tal de poder millorar també tot l'entorn. És una casa on s'havia situat antigament el personal del Patronat d'Esports, després el personal de Tortosa Esport. Ara el personal de Tortosa Esport es va ja traslladar al que és el complex esportiu WIN, on estan les dependències de Tortosa Esport, i això ha fet que haguéssim pogut alliberar aquest espai i que per tant haguéssim pogut actuar per tal de tindre aquest espai destinat a les entitats esportives. S'ha arreglat les sales, s'ha pintat tota, s'ha canviat, o bueno, és que ha canviat, no, s'ha ficat nou mobiliari per tal d'adequar-lo a una sala d'actes petita per a una cabuda de 40 persones i a banda també diferents sales ja per a poder fer reunions més doncs, de les juntes o de reunions més petites que puguen tindre les entitats. El Museu de l'Ebre de Tortosa acull l'exposició Set Arts i una declamació. Se tracta d'una mostra dels Set Arts on es recullen les diferents disciplines artístiques més representatives de la història de la humanitat i alguns dels seus referents. L'exposició està dedicada també a aquelles persones que han patit diferents formes de discriminació i repressió i es pot veure fins al proper 30 d'abril. La mostra es va inaugurar amb una interpretació de dansa contemporània a càrrec del coreògraf Roberto Olivan, deconstruint ritmes tradicionals de jota i sardana amb Toni Martínez, lo Chaparro, fent l'acompanyament musical. El que veuran serà un compendi de set arts clàssiques on estaran representats dins de cada art un referent antic, el més antic que he pogut i el més cap aquí que he pogut trobar. Llavors se farà una declamació
que és un art grec que Roma no va copiar perquè era una dictadura i declamar en públic és democràtic. Per això ens estem expressant. Llavors, aquí el que es farà serà un happening, o sigui, una presentació perquè vull antirrebregada, perquè ja n'hi ha prou d'este color i perquè aquí lo paro només baixa o quan la gent se mor o quan han de fotre el camp. Més temes, l'editorial LDA presenta el seu nou catàleg d'obres literàries d'autors de proximitat, amb la vista posada, com no, en la Diada de Sant Jordi. Els principals títols d'autors locals són Gent de Jesús, Outremer, La flamenca Emma, La noia de les roques, L'obrador, Sense fer soroll, Aemon i Labors d'una baixa, entre altres. Tots llibres d'autors ebrencs i de diferents gèneres literaris ja es poden trobar a les llibreries. Som una editorial jove, vam estar creats l'any 2020 i bueno, està molt destinada a donar veu als nous autors, sobretot autors locals que en altres editorials més grans potser tenen les seves dificultats i bueno, i aquí estem. El que és l'Ajuntament de Cambredó ens ha donat accés a poder vindre aquí, nosaltres estem molt contents i és la presentació abans de Sant Jordi de tot el catàleg que tenim. Llavors és donar a conèixer els autors i les autores i bueno, que la gent els conegui i que este Sant Jordi pues, puguen anar comprant més llibres de proximitat, d'autors locals, que estic segur que tenen unes històries espectaculars per a contar-nos i molt ben explicades. Més novetats per este Sant Jordi que s'afegixen a les que presenten també altres editorials de casa nostra. Arribem així al final de l'Ebre Notícies d'avui. Recorden que Leonor Bertomeu vendrà el relleu demà al matí a l'Ebre Notícies. Igualment, disposen de l'opció de l'ebredigital.cat. De part nostra, res més. Acaben de passar una bona jornada i fins demà.